tenemos 3. Primero la Laura, ¿vale? ¿Sí? Mira, yo tengo una araña, una flor y un coche. ¿Tú qué tienes? Yo tengo un caracol, un árbol y una nube. Súper, muy bien. Soc la Marta. Demà et vinc a veure a casa i perquè estiguem segurs m'hauré de posar aquesta mascareta, em posaré també una bata, unes ulleres per protegir els ulls, la bata va lligada a darrere i als peus em posaré uns paucs. Tot i ni així, segueixo sent la Marta. Ens veiem demà!